Bon dia a totes i a tots, bon dia a tothom, alcalde, consellera, directors de serveis territorials, director de l'Agència Catalana de Consum, directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda i sobretot amics i amigues dels mercats municipals que avui ens trobem aquí, com es deia ara, després de que l'últim congrés va ser doncs, en format virtual, doncs, novament presencialment, tots aquells que estimem i vivim els mercats. Per tant, es tracta de que els diferents col·lectius que treballem als mercats, sobretot els comerciants, paradistes, també tècnics, privats, tècnics públics, administració, tots plegats, ens trobem per reflexionar i per parlar del que, com deia, estimem i creiem. I ho fem aquí a Tarragona, un lloc, aquest lloc fantàstic d'aquí del Palau de Congressos i que té dos mercats sedentaris que són referència i que, a més, són una part molt important de la vida social doncs, i comercial, econòmica de la ciutat. Catalunya és un país de mercats, ho sabeu perfectament. En tenim 165 de mercats municipals, amb prop de 6.000 parades, amb 11.800 llocs de treball, 27.000 indirectes, i per tant és una part importantíssima del nostre comerç i especialment del comerç, òbviament, d'alimentació. D'aquí la importància d'impulsar doncs, un espai com aquest de reflexió, de debat i també d'arribar a conclusions, que és el que veurem doncs, en els diferents estudis que veurem i els debats que s'hi generaran, perquè més enllà de ser un espai d'intercanviar opinions i coneixements i de veure'ns, doncs, també ha de tenir aquesta part d'utilitat, de tenir unes conclusions que ens permetin afrontar els importantíssims reptes de futur que tenim com a format comercial. La Generalitat doncs, creiem en els mercats municipals i per això doncs, treballem per transformar-los, impulsar la seva competitivitat en un entorn tan canviant a nivell de consum, en un entorn doncs, tan accelerat. Per això sabeu que tenim el programa Mercats.cat, on allí dins posem una mica totes les eines doncs, de coneixement i de suport en els mercats. Aquí en el Congrés tindrem dos eixos principals doncs, de debat. Un seria l'eix de la sostenibilitat, entès d'una forma general, no només les qüestions diguéssim mediambientals i sostenibles, sinó també del producte de proximitat i com això pot ser una palanca importantíssima per apropar-nos als consumidors i consumidores que cada cop són més exigents, estan més informats i que demanen no? en aquest terreny doncs el màxim possible doncs, d'implicació dels mercats i és una eina molt important per posicionar-nos doncs, davant del consumidor i de la societat. L'altre eix és el de la innovació, és a dir, hem de fer coses, hem de canviar, hem de donar resposta als reptes que ja veureu doncs, en un dels estudis que veurem, doncs, aquelles conclusions que ens diu la ciutadania d'allò que hem de millorar d'allò que alhora sabem que són els nostres punts forts, però aquells que hem de millorar de forma molt ostensible si volem realment ser competitius. Per tant, al llarg de la jornada tindrem l'oportunitat de conèixer no? aquests elements i, per tant, explicant-nos, escolta'm, d'una manera clara, directa, sense masses concessions, amb claretat, perquè és la manera doncs, de poder prendre decisions de futur que siguin rellevants pel nostre format de comerç, els nostres estimats mercats municipals. Per tant, res més, des del Departament d'Empresa i Treball us acompanyem doncs, en aquests grans reptes per consolidar el paper dels mercats municipals tenen com a referent inequívoc del comerç de proximitat. Moltes gràcies, bon congrés i a la vostra disposició.